La meva primera feina que vaig tenir és treballant als mercats. Vaig començar treballant per a mercats setmanals, amb un comercial que no és de la ciutat, i l'ajudava. Amb els 16 anys, doncs, després d'acabar l'institut, el 2010, era un moment molt complicat pel jovent, ens costava molt trobar la feina. Jo tenia moltes ganes de treballar i d'ajudar a casa perquè ho passava malament, i els meus pares estaven en procés, diguem, de desnonament, de perdre la hipoteca i el pis, i per tant jo tenia que apostar i treballar, i amb els 16 anys em va costar molt treballar feina. L'única feina que vaig trobar és treballar al mercat amb aquest noi, i anava amb ell al mercat del dissabte, divendres i diumenge pel Frugell. Jo les llengües que parlo i que domino al 100% són 4. En primer lloc el català, com es veu, com es nota. En segon lloc el castellà. En tercer lloc parlo la meva llengua materna, que és l'amazic, el berber. I en el quart lloc parlo l'àrab. Aquestes 4 llengües les domino molt i a vegades em costa, perquè a vegades amb els amics parles el català, a vegades a casa parles el català o la teva llengua materna, i després amb els amics barreges català, castellà i l'àrab. I a vegades costa de situar-se, la veritat. Un referent polític, Julio Anguita. El meu llibre preferit, tinc diversos, però els que m'he llegit tots són de política. Llibre preferit, jo diria el llibre de polítiques públiques. És un llibre, un manual de polítiques públiques que, diguem-ne, jo recomano a tots els alcaldables a llegir-ho, perquè més o menys està recollit què és el que un ajuntament pot oferir a la ciutadania. La meva pel·lícula preferida en el seu moment va ser Els Pirates del Carib. Quin plat em surt millor? Tinc l'avantatge, en comparació amb altres candidats. He estat treballant 7 temporades a la cuina, a l'hostaleria, i vaig estar 5 com a encarregat d'una cuina. Per tant, més o menys cuino una mica de tot. El que em sembla bé, doncs, ho cuino. Dir-te que gaudeixo cuinant, però el que a més m'acosta és rentar els plats. Quan haig de rentar els plats m'entra una mica de... em poso vago, dit d'una manera. Però plats preferits, doncs, m'agrada la paella, m'agrada cuinar, diguem-ne, carn a la brasa o a la planxa. Menjo una mica de tot. Bisbalenc. Un lloc de la Bisbal que m'agrada estar? Bueno, no hi ha llocs que... m'agraden tots, però sí, faig molta vida pel centre, i per tant el que és el carrer Ample, el que és la plaça Major, la plaça de Castell, doncs faig molta vida, i el passeig. Una pregunta molt difícil, sincerament m'arriscaré. Títol de ciutat. Jo diria, no te la sé dir, però jo crec que 1400 potser? No, 1906. 1906. Molta gent diu que som una ciutat, però des del meu punt de vista tots ens coneixem de la proximitat, i per tant jo considero que la nostra ciutat és un poble. Jo segueixo dient amb els meus amics que la Bisbal és un poble. Mira, fa uns anys vaig tenir un debat amb els meus col·legues en grup, que jo deia que la Bisbal és un poble i ells deien no, és una ciutat mitjana. Evidentment que està catalogada com una ciutat mitjana, no? De 10.000 habitants, 11.000 habitants, però jo la segueixo veient com un poble perquè al final tots ens coneixem. Els que fan vida de poble ens coneixem i per tant considero que som un poble. El pressupost de la Bisbal per aquest any està en 18 milions d'euros. Aniríem tots, no tindria preferències, la veritat. Soc tan sociable i tan proper que m'aniria amb qualsevol candidat, no tindria preferències. El que oferim un projecte realista, un projecte de no trànsfoga, un projecte que si tu t'ho creus no t'has de canviar de la cadira d'un dia a l'altre, un projecte a curt i llarg termini ben pautat, amb unes idees ben clares, amb unes actuacions que volem dur a terme que són creïbles. Hi ha d'algunes que es necessiten més pressupost i d'algunes que no,
però evidentment que és més creïble, és una candidatura jove i el jovent, la característica emblemàtica que tenim és que són molt reivindicatius i a la vegada que volem molt i exigim molt. I per tant, qui millor per primera vegada a la nostra ciutat pugui tenir un alcaldable jove, digne, perquè treballi per tothom sense deixar a ningú enrere.